I a Can Nostre, la CB, victòria del València Bàsquet, 74-97 a la pista del Saragossa. Els mallorquins Sergi García i Joan Sastre van anotar 3 punts cadascun. Ahir els va faltar afinar bé la punteria. Sigui com sigui, el València se situa quart a la classificació. Pitjor li van anar les coses a l'Obradoiro. De res li van servir a l'equip el 17 punts que va anotar Alberto Corbacho. Derrota 107-99 a la pista del Guipúscoa, amb pròrroga inclosa. Creu també per al Bilbao Bàsquet, que va treballar a la pista del Joventut. Derrota 84-56, tot i els 12 punts que va anotar Pere Tomàs.